Bona tarda. Continuem amb la segona xerrada, que és les reserves d'oliveres monumentals, que ens presentaran el... Espera, us tinc aquí darrere. El Marc Torrents i el Xavier Jiménez, el president del GPEC i el director tècnic del GPEC. D'acord? Us deixo amb ells, que us explicaran més sobre el projecte que el que jo sé, i us dono la paraula ja. T'ha engegat això, no? Sí. Bé, bona tarda, gràcies per vindre. I us explicarem la feina que estem fent, que s'està fent de fa anys, per intentar conservar un patrimoni que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, que són els oliverars monumentals. Són aquestes estructures formades per oliveres, arbres, de molta edat, molt vells, molts centenaris i alguns mil·lenaris. ¿Vale? Us explicarem el que s'ha estat fent i també us explicarem la nova dimensió que ha agafat el projecte a partir d'un projecte que actualment estem executant, financiat per la Fundació Biodiversitat i a través dels fons Next Generation europeus, que ens permet del 2022 al 2025 augmentar el treball en favor d'aquests oliverars. ¿Vale? ¿Vale? Potser alguns de vosaltres ja ho coneixeu, altres no, però aquí a les Terres de l'Ebre tenim un patrimoni reconegut a nivell mundial, que són justament els oliverars monumentals. Aquest patrimoni el trobem bàsicament al sud de Tarragona, zona del Montsià i zones pròximes, i al nord de Castelló. Abans d'entrar a parlar-vos de les oliveres, us volia presentar l'entitat que fa o que executem aquest projecte. Som el GPEC. ¿Vale? El GPEC és una entitat de conservació de la natura, una entitat ecologista, que treballem bàsicament al camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Som una entitat que treballa en diferents àmbits, l'àmbit dels projectes, on s'emmarca aquest projecte dels oliverars, però també treballem intensament tota l'àrea de defensa ambiental, que és l'oposició a projectes agressius, tot allò que vol dir intentar que no es portin a terme execucions de projectes on s'en contra el medi ambient, la biodiversitat. També treballem tot el tema de l'educació ambiental, activitats a les escoles, sensibilització. Per tant, la nostra entitat té un gran ventall d'actuació. Defensa ambiental, projectes, educació ambiental, tot allò que busca intentar millorar les qualitats ambientals, en aquest cas del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Si entrem ja a parlar del tema que ens ocupa, el projecte de les oliverades monumentals, us direm que aquest projecte bàsicament es centra en una estratègia que és la de la custòdia del territori, la custòdia. Què és la custòdia? És l'acord que una entitat de conservació fa amb una propietat per intentar, primer de tot, conservar aquesta propietat, bàsicament finques, i col·laborar amb aquest propietari per millorar les condicions ambientals d'aquestes finques. Això és la custòdia. ¿Vale? El GPEC és una entitat que fa molts anys que treballa a la custòdia, i la custòdia, bàsicament, com el diu aquí, és una col·laboració entre entitats de custòdia del territori i propietaris. Són implicacions d'actors locals, de gent del territori, a vegades fins i tot administracions. Són acords de custòdia voluntaris. Un propietari i una entitat de forma voluntària fan un acord i comencen a col·laborar per millorar les condicions ambientals, en aquest cas, d'aquella propietat. I poden tindre molts àmbits, custòdia forestal, fluvial, litoral, marina, urbana i custòdia agrària. En aquest cas ens centrem en la custòdia agrària. Treballem finques agràries per millorar les condicions ambientals i fins i tot les condicions en què es fa el treball agrari d'aquestes finques. Bàsicament, aquí ho tenim, compatibilitzar l'activitat agrària amb la conservació dels valors naturals, culturals i paisatgístics dels espais agraris, justament sobre els que treballem amb la custòdia. En aquest cas, el GPEC fa molts anys que treballa a la custòdia agrària. Tenim actualment més de 40 acords de custòdia agrària, signats. Estem treballant a la custòdia amb 9 comarques, amb 22 municipis i tenim 6.300 hectàrees amb custòdia. O sigui, 6.300 hectàrees de les quals el propietari i el GPEC hem signat un acord per treballar conjuntament amb la millora i conservació d'aquestes hectàrees. La propietat pot ser privada o pot ser pública. També signem acords amb ajuntaments. Per tant, és una col·laboració amb algú que té una titularitat sobre un espai i una entitat de conservació amb el compromís que plegats treballem per la millora, per la conservació i per anar millorant les qualitats ambientals d'aquesta finca. El GPEC va ser una de les entitats fundadores de la xarxa de custòdia del territori, que actualment és la xarxa de conservació de la natura.
I dintre del marc de la xarxa de conservació portem a terme totes aquestes accions de custòdia. Si ens centrem ja en el tema de les oliveres monumentals, que és el que ens ocupa, veurem que les oliveres monumentals i els oliverars monumentals tenen molts diferents aspectes singulars i de gran valor, no? L'edat de les oliveres, estem parlant d'éssers vius que tenen centenars i a vegades milers d'anys, algun miler d'anys. Penseu que l'olivera més vella que s'ha datat a l'estat espanyol, a partir de diferents tècniques, perquè l'edat d'una olivera és molt complicat, no és agafar, barrinar i mirar les anelles de creixement, no funciona així, s'han de fer diferents tècniques combinades. La més vella s'ha datat en 1700 i escaig anys, es va datar fa uns 7 o 8 anys, es va datar en 1704 anys i aquest està a Ullacona. O sigui, a Ullacona tenim l'olivera més vella de l'estat, que té, en aquest cas, deu tindre ja els 1710 o 12 anys. La tenim a Ullacona. Per tant, l'edat, la mida, són arbres de mida espectacular, l'interès històric o cultural, un arbre que té 1000 anys, 1200 anys, no tenim cap dret a arrencar, és un patrimoni cultural viu que generacions i generacions han cuidat, han cultivat, i per tant acaba sent, sí que és patrimoni agrari, patrimoni natural, però també és patrimoni cultural, no? L'interès natural, veureu que els oliverars monumentals tenen una gran diversitat, són espais d'un altíssim valor natural, que les han de conservar també pel seu valor natural, interès paisatgístic, i després penseu que són patrimoni de la humanitat. Ara fa pocs anys, fa 3 anys, la FAO, l'organisme de la ONU dedicat als temes agraris, va declarar les oliverars monumentals de les Terres de l'Ebre al nord de Castelló sistema important de patrimoni agrari mundial. Això vol dir que és el que seria equivalent al patrimoni de la humanitat, però en aquest cas amb la vessant agrícola. Per tant, a nivell mundial hem reconegut que els oliverars de les Terres de l'Ebre són un patrimoni mundial i per tant tenim l'obligació moral i legal, hauria de ser, de protegir-les. Veieu aquí, centrem bàsicament el lloc de concentració de la màxima concentració d'oliveres monumentals del món, que seria aquesta part pel que fa a Catalunya, i ens centraríem també al nord de Castelló pel que fa al País Valencià. Perquè vegeu el que pot ser una olivera monumental, compareu la mida d'aquesta noia i el gos amb l'olivera. Són arbres únics, espectaculars. Ja us dic, quan un arbre té més de 1000 anys i durant aquests 1000 anys ha estat produint olives de forma continuada, pues, bueno, una cosa i l'altra ens porten a que tinguem l'obligació de preservar aquests monuments, no? Perquè veieu una miqueta, passem algunes imatges perquè vegeu de què estem parlant. Això són oliveres, les heu de contextualitzar en un entorn on hi ha els oliverars i on tenim diferents elements patrimonials que ara us anirem ensenyant. Les oliveres tenen un problema, que són codiciades, tenen preu de mercat, són elements únics, són molt valorats i això ha provocat que al voltant de les oliveres hagi sortit un mercat, empreses que es dediquen a comercialitzar oliveres monumentals. Això és aquí, això és casa nostra, això és Ullacona. Empreses que van, arrenquen aquests tresors i se'ls emporten per vendre'ls. Per vendre'ls a jardins particulars, a places públiques, bàsicament se'n van cap a Europa. També s'anaven cap a Àsia, perquè sembla ser que els nous rics asiàtics, una forma de fer ostentació de la seva riquesa és plantar al seu jardí una olivera monumental, que és única, no? I això era un símptoma que ells són els nous rics, són rics ja, tenen una olivera única. I això són oliveres expoliades de casa nostra, després de que durant 1000 anys s'hagin preservat i respectat, la nostra generació ha decidit desmuntar aquest patrimoni. L'arrenquem i ens l'emportem. Quan arrenquem les oliveres, no només arrenquem les oliveres, destrossem tot aquell entorn. Això són camps on s'han arrencat les oliveres. Això d'aquí, allà, era un camp d'oliveres monumentals que entren els marxants, treuen les oliveres, totes, grans i petites, s'ho emporten i deixen aquell oliverar transformat en un camp erm. A banda de les oliveres, s'emporten per davant tot el que convingui, els marges de pedra seca. I a dalt teniu, per exemple, una olivera, quan per la seva estructura no els hi va bé d'arrencar-la, o són oliveres que fins i tot per dintre estan podrides, algunes ja estan de podrides, i per tant tenen una consolidació molt feble, què prefereixen fer? Tallar-la, i aquesta llenya va per llenya o per vendre-la per artesania. Però ja ni se les emporten vives, les tallen i se les emporten per fusta. Per tant, quan entra una empresa marxant d'oliveres en un camp d'oliveres, el que fa és arrasar tot el que pot i transformar aquell camp d'oliveres monumentals en un erm. Això és fotos d'aquí, de casa nostra, del Montsià. Nosaltres, el GPEC, l'any 2005,
vam fer el primer inventari d'oliveres monumentals i vàrem inventariar a la zona propera d'Ullacona, a la plana del Montsià, 1.590 oliveres monumentals l'any 2005. A l'any 2021 vam fer una retrospectiva, una actualització, i 200 d'aquestes oliveres, més de 200 ja no hi eren, havien estat arrencades, a banda de les oliveres que no eren monumentals que estaven en aquell mateix entorn, que també havien sigut arrencades, però nosaltres només comptabilitzàvem les oliveres monumentals. I més de 250 oliveres que eren conreuades el 2005 havien estat abandonades. Per tant, un problema és que arrenquem i l'altre és que abandonem aquelles oliveres perquè en principi no hi ha rendibilitat a darrere del cultiu de les oliveres. Us he dit que les oliveres, a banda del patrimoni que suposa una sola olivera, com a element singular i únic, són espais d'un altíssim valor natural. I especialment les nostres oliveres de les Terres de l'Ebre, del Montsià, encara més, bàsicament pel context on se situen i per l'entorn on es troben. Penseu que a la zona de les oliveres monumentals de les Terres de l'Ebre, la plana del Montsià, entre altres elements d'interès natural, hi tenim, per exemple, l'única població d'Arpella cendrosa, l'esparver cendrosa, Arpella cendrosa, que cria en hàbitat natural. Sabeu que l'esparver cendrosa, l'Arpella cendrosa, a Lleida cria amb cereal. Aquí ens cria amb garriga, comunitat de garriga, hòstia. L'única població catalana que cria amb garriga la tenim justament aquí, on tenim els oliverars, perquè els oliverars els tenim en un context on tenim màquia, tenim la Serra del Godall, la Serra del Montsià, tenim un context geogràfic de diferents ambients i això dona potència a aquest espai. No? I molts d'aquests ocells justament cacen a el que són els oliverars i entre els quals els olivers monumentals. Tenim això, esparver cendrosa, arpella cendrosa, tenim ocells de caire estèpic com són el gaig blau, tenim algunes de les poques cites que tenim de cria d'esparver d'espatlles negres, el tenim aquí, tenim, per exemple, cites regulars de xoriga petit, tenim presència esporàdica però també regular de falcó camarroig, o sigui, tot un seguit d'espècies singulars. Moltes d'elles d'ambients estèpics o semiestèpics es troben justament en el context dels oliverars. En aquest cas, els oliverars de la zona Ullacona es troben dintre el territori d'una aliocobarrada, la Serra del Godall. Els oliverars, a més, constitueixen una zona d'hivernada molt important per petits ocells passeriformes que ens venen d'Europa i passen l'hivern aquí, perquè és un lloc tranquil, bon clima i sobretot molt de menjar. Per tant, som receptors de molta fauna que ens ve, de molta fauna singular i, per tant, els oliverars acaben constituint un ecosistema de gran interès. Us passo els ocells, després el Marc us parlarà perquè dintre del projecte que estem fent tema de coneixement i millora de la biodiversitat i, per tant, estem treballant molts camps faunístics, vale? Entre els quals ratpenats, sortint coses molt interessants. Després us ho comentarà ell, però, per exemple, estan trobant ratpenats típics de boscos madurs. Ratpenats que haurien de viure al bosc, boscos madurs, els trobem als oliverars vells. Per què? Perquè no hi ha boscos madurs i què fan? Els oliverars vells, aquestes oliveres monumentals, les assimilen a aquells arbres vells que haurien de ser-li refugi. Doncs aprofiten els oliverars monumentals. Després ell us en parlarà. Tenim, com us he dit abans, el patrimoni natural i paisatgístic. Penseu que les oliveres, a banda del propi arbre, tenim el context. El context és tot aquest seguit d'estructures de marges de pedra seca, de barraques, d'enjups, que junt amb les oliveres conformen un paisatge agrari únic. Penseu que aquests marges, aquestes estructures, moltes són originals. Què vol dir això? Vol dir que són les que es van construir fa 1.000 anys quan aquests camps van ser transformats en camps agrícoles. Per tant, aquesta estructura és una estructura que s'ha conservat immòbil amb les oliveres durant centenars i centenars d'anys fins a més de 1.000 anys. Per tant, això acaba sent un paisatge que és únic, és un paisatge agrari immòbil des de fa 1.000 anys que ha arribat als nostres dies, on trobem les oliveres, però trobem les barraques, trobem els marges. Els fa anys van fer una recerca amb arqueòlegs per veure aquestes estructures de marges i les estructures de marges mantenien la seva originalitat. O sigui, aquests marges, amb les restauracions que al llarg del temps ha calgut fer, es mantenien tal com es van fer fa 1.000 anys. Per tant, això té un valor únic i, bueno, que és indubtable que hem de preservar. El Marc us passarà ara a parlar del projecte que estem executant ara, que és aquest que us he dit, de la Fundació en Biodiversitat, que el que intenta és convertir les oliveres monumentals en un element de dinamització socioeconòmica. Us explico. Actualment les oliveres monumentals són poc rendibles. Vale?
en base a l'agricultura convencional. El que intentem nosaltres és implementar una agricultura diferent, basada en l'agricultura ecològica, però on tots els temes de conservació i millora de biodiversitat, conservació de patrimoni cultural, paisatge, les pròpies oliveres, tot això siguin valors afegits, perquè nosaltres els treballem activament per millorar-los i conservar-los, siguin valors afegits que permetin que aquell oli que traiem de les oliveres monumentals tinguin justament aquest valor afegit i arribin a tindre un preu de mercat que faci compatible o justifiqui el cultiu de les oliveres, justament perquè aquest valor afegit fa que aquest preu ja faci rendible el treball de les oliveres monumentals. És un projecte en definitiva de bioeconomia, vale? Afavorir el pagès per fer una transformació perquè aquest oli no sigui un oli normal, sigui un oli de gran qualitat. I aquesta gran qualitat suposi la rendibilització econòmica de forma que els pobles que tenen oliveres monumentals puguin viure del cultiu de l'olivera monumental. Vale? I tot això, hi ha una estratègia darrere que és la que estem executant ara. Ara sí? Molt bé. Bé, doncs, seguint tot el que us ha explicat el Javi, durant molts anys, a partir de l'inventari que va fer el JAPEC, s'ha denunciat durant tots aquests anys l'espoli que hi ha hagut d'aquestes oliveres, pels marxants oliveres, pels vivers, i l'arrencada que es feia de tots aquests camps de conreu. Llavors, a partir més o menys de l'any 2021, vam decidir fer un pas més i fer gestió directa sobre el terreny. Llavors ens vam plantejar fer la creació d'un nou model de cultiu per, bueno, a través del que seria basat en l'agricultura ecològica i sostenible dels oliverars monumentals, mitjançant la producció d'un oli d'alta qualitat, generació de biodiversitat i conservació de tot el que és el patrimoni cultural històric al voltant de les oliveres. I gràcies a les fonts de finançament que hem anat trobant i dels col·laboradors, doncs hem pogut engegar aquest projecte ja més de gestió directa sobre el territori. Hem rebut ajuts i subvencions d'agricultura, bueno, del Departament d'Acció Climàtica, la Diputació, CaixaBank, i ara en tenim, estem treballant amb un d'aquests projectes, un que és de major envergadura, que està finançat, com havia dit el Javi, per la Fundació en Biodiversitat, a través de fons Next Generation, i que estem treballant juntament amb altres entitats sòcies, es veu el punter, que són aquestes aquí, Trenca, la Fundació Trenca, que com us deia, ells treballen al seu territori, al seu àmbit territorial, que seria la zona de les Garrigues i la província de Lleida, i nosaltres ens centrem en aquest projecte a la zona del Montsià. D'acord? És un fons Next Generation, com us he comentat, que va començar ara fa un any i s'allarga fins al desembre del 25, i que d'aquesta manera podem arrencar el projecte i més endavant, doncs, que amb totes les accions que estem plantejant, que estem realitzant, doncs sigui un projecte autosostenible. Aquesta és la imatge gràfica del projecte que fem conjuntament amb Associació Trenca i Fena, i aquesta és la imatge del projecte que durarà, doncs, això, 3 anys i mig, que és el d'oliveres monumentals. Bé, aquí us hem posat els objectius que ens marquem per tot el projecte en general. El de la Fundació Biodiversitat és una part important del projecte, però el projecte incorpora moltes accions diferents que no estan vinculades directament amb l'ajut. L'objectiu principal és, com us diré després, la creació d'una gran reserva d'oliveràs monumentals a les Terres de l'Ebre, que és la reserva dels oliveràs, que és un projecte de dinamització agrària i conservació de la biodiversitat, i bàsicament el principal objectiu podria ser la conservació d'aquests oliveràs i la producció al final, com a producte final, d'un oli d'alta qualitat que englobi tots els valors d'aquests oliveràs. Us he dit, doncs, la preservació del patrimoni dels oliveràs monumentals, que està en perill, bàsicament, doncs, per l'espoli, que ara mateix, des de fa 3 anys, el 2019, crec que es va aprovar la llei de conservació dels oliveràs monumentals, que aquí hem fet un pas més, però creiem que encara s'hauria de fer més. Es conserven les oliveres a partir de 3 metres i mig, però directament el propietari de l'oliverà pot arrencar aquesta olivera i plantar-la dins de la seva finca en un altre espai, amb el que pot comportar de mort de les oliveres directament. I també creiem que hi ha oliveres que menors de 3 metres i mig que també són monumentals. Si nosaltres considerem el projecte, de fet l'inventari que vam fer el 2005, ja inventariàvem les oliveres a partir de 3 metres. O sigui que això inclou centenars d'oliveres dins
dins el que nosaltres creiem com a monumental. Un altre objectiu molt important, no se'n veu el que és el segon, és el de revertir la dinàmica actual d'abandonament, sobretot de molts oliverars per la falta de relleu generacional. Ens trobem que molts pagesos, molts propietaris es jubilen i no troben relleu. I llavors aquests oliverars s'acaben abandonant, perdent doncs, tot el que és l'agricultura lligada amb aquests oliverars tradicionals d'aquests espais. A més, un dels problemes que es troben és la baixa rendibilitat d'aquests oliverars. Un oliverar monumental que pot tenir centenars d'anys, doncs la seva producció és molt baixa, quan la seva feina de manteniment i posada en producció doncs, és bastant elevada. Llavors, la baixa rendibilitat i la falta de relleu doncs, són actualment dos dels principals problemes que ens trobem amb els oliverars, a més del canvi de cultiu, amb oliveres de superintensiu i d'altres cultius. Un altre objectiu seria revalorar les oliveres monumentals i aconseguir doncs, això, que el seu cultiu sigui rendible i tingui futur i que dinamitzi socioeconòmicament doncs, el que és tot aquest territori on es troben els oliverars. Una part important és la conservació de la biodiversitat, per tant el que volem és intentar protegir i beneficiar totes les espècies que hi ha del valor ecològic, espècies amenaçades, en perill d'extinció, que es troben en aquests sistemes. A la zona del Montsià, com bé us ha dit el Javi, trobem l'arpella cendrosa, que és una espècie vulnerable, i també és àrea de campeig i d'alimentació de l'àguila cuabarrada. Per tant, són dues espècies clau, bioindicadores d'aquests espais. Conservar tot el patrimoni cultural històric, com bé us ha explicat el Javi, és un element molt important d'aquests espais agraris, i després tot el que és donar a conèixer i sensibilitzar de la importància de conservar els oliverars, a més de la història que hi ha al seu darrere, a través de l'educació ambiental, de l'ecoturisme, que més endavant us explicaré. I al final tot això es conclou amb la producció d'aquest oli d'alta qualitat, del valor ecològic d'aquests espais i comercialitzar-ho amb un alt valor afegit que conté tots els valors de conservació de la biodiversitat, del patrimoni cultural, de la història que hi ha al darrere. I un altre punt interessant, aquí a les Terres del Sud, el que és la costa del territori costa molt d'implantar i d'aquesta manera el que volem és fomentar doncs, aquests acords entre propietaris i entitats i al final societat per donar a conèixer la custòdia agrària i que és una eina útil per la conservació. I entrant més en matèria, aquesta seria com la zona principal de la creació de la reserva monumental dels oliverars monumentals que contindria totes les finques i propietats que s'integren dins el projecte del JAPEC. Aquí és on trobem la major concentració d'oliverars monumentals, però igualment tenim finques en custòdia que estan fora d'aquests límits, perquè abarca tot el que és la zona del Montsià, trobem oliveres també monumentals del Baix Ebre, i aquí bueno, hi ha marcats en color les zones que són espais naturals protegits, xarxa natura, que són la serra del Montsià aquí baix a la dreta, la serra de Godall en lila i els secans de Montsià en color verd clar. I els oliverars, molts es troben en aquests espais protegits, però en d'altres es troben en zones que no estan protegides legalment, però que acaben sent zones de connectivitat entre els espais molt importants i per tant essencials per protegir-les i mantenir-les en el seu estat actual, o sigui l'estat de bo de conservació. Molt bé, ara comencem diguéssim les fases ja directes del projecte. El que vam fer a l'inici d'aquest projecte ja de gestió directa del projecte és l'actualització de l'inventari que es va fer el 2005. Hem recorregut totes les finques, hem actualitzat les dades de l'inventari que hi havia, els colors no es veu massa bé, però els colors es refereix als perímetres de les oliveres. Aquesta és la zona de l'Arion, que és la zona on encara hi ha més densitat d'oliveres, i aquest espai és l'espai de la Serra de Godall, que és zona de Garriga, Màquia, i aquesta és la zona dels oliverars monumentals. I el que hem fet és doncs, anar actualitzant l'inventari, que és una feina que encara s'està fent, perquè s'estan prospectant moltes zones fora d'aquest àmbit. Llavors, per començar a iniciar el projecte, el que necessitem doncs, són la voluntat dels pagesos, dels propietaris, per incorporar-los doncs, dins del projecte. A través dels inventaris, molts propietaris que van conèixer el projecte ja ens van venir a trobar i d'altres els hem anat buscant nosaltres perquè creiem que eren oliverars molt importants de conservar. Els explicàvem la nostra idea de,
de recuperar, de tirar endavant la conservació d'aquests espais, de revaloritzar aquestes oliveres monumentals. I aquí tenim, bueno, són, aquesta finca d'aquí és una que tenim en propietat, aquí d'en Bert, i les altres tres són en custòdia i arrendament, que ara us explicaré. I aquests punts són les oliveres que hi ha dins de les finques. Llavors, doncs vam fer acords des d'oliveres que estaven abandonades fins a oliveres que estaven en convencional, però que al mitjà termini o curt termini el propietari estava convençut del projecte i el reconvertim en agricultura ecològica certificada, i camps oliverars que ja estaven en ecològic. Val? Aquest seria com la primera fase del projecte, fer acords amb els propietaris que s'integrin dins de la reserva dels oliverars monumentals. Això, aquesta imatge és d'una compra d'una de les finques, ara us explicaré les tres tipologies de finca que tenim actualment, i aquesta és d'una signatura d'un acord de custòdia. Què ens hem trobat a l'hora d'incorporar propietats i pagesos a les finques? Doncs propietaris que ens venen a trobar perquè la finca la tenien arrendada però el pagès s'ha jubilat i no troba ningú que pugui gestionar directament la finca. Llavors, la nostra idea, el nostre concepte és fer-ho tot a través dels acords de custòdia, perquè nosaltres assessorem a la propietat a través de, bueno, dels tractaments ecològics, reconversió ecològica, assessorament en temes de biodiversitat, i al final els hi comprem les olives per fer l'oli propi de la marca del JPEG. Aquesta és la idea inicial i l'objectiu del projecte. Però què ens trobem? Doncs que no hi ha relleu, no hi ha pagesos que puguin portar la terra, i al marge de fer l'acord de custòdia també hem de fer un contracte d'arrendament i portar la gestió directa de la finca, com si nosaltres també fossin pagesos. L'altra tipologia és finques en propietat. N'han comprat dues com a JPEG, d'unes 5 hectàrees, finques abandonades que portaran més de 30 anys abandonades, i la idea principal és que aquestes finques siguin el nucli de la reserva, que serviran com a model d'exemple de la manera de treballar de tant agràriament com de conservació de la biodiversitat per replicar les altres finques que s'incorporin al projecte. O sigui, serien les tres tipologies: acords de custòdia simples amb assessorament del JPEG, l'arrendament, o sigui gestió directa, i a la propietat, que en aquest cas també seria gestió directa. Un cop fets els acords de custòdia, un dels objectius del projecte és conèixer l'estat de biodiversitat tant abans de començar a fer les actuacions com al final de reconvertir la finca en un espai ecològic i que s'hi creïn tots els elements perquè pugui acollir molta biodiversitat. En aquest cas seguim diferents metodologies de seguiment i d'inventari, de censos oficials, diguéssim, des de transectes de vegetació, inventaris de vegetació en parcel·les, transectes, etc., sens d'aus a través de les metodologies SOC, seguiment de papallones, transectes i trampes de caiguda d'amfibis i rèptils, i seguiment de micromamífers, i sobretot un dels que tenim més informació actualment, però que anirem seguint, és l'abundància i les poblacions d'espècies de quiròpters. Aquí hi ha algunes imatges de les feines de camp, i el que volem fer és saber quan agafem una finca que s'integra dins a la reserva, doncs saber l'estat actual en aquell moment, i quan comencem a fer els tractaments tant de recuperació d'oliveres abandonades com de reconversió en ecològic, saber l'evolució de la biodiversitat i de les poblacions tant de flora i de fauna que hi haurà al final. Llavors, els estudis, bueno, hem trobat diferents espècies, que és un treball que es va iniciar aquesta primavera, que durarà tot el transcurs del projecte, sobretot el de la Fundació Biodiversitat, que podem anar a fer el seguiment de totes les espècies. Llavors ens trobem, com us he comentat abans el Javi, algunes espècies destacables en aquests espais. Per exemple, temes de grans mamífers, trobem els típics que hi ha en els espais agraris. Trobem fagines, trobem senglars, trobem guineus, i es troben més abundància sobretot a les zones properes a les poblacions. Però en general, en aquest cas, no hem trobat res de significatiu. Temes ratpenats, això ja és una altra història, com us ha explicat el Javi. S'ha detectat el barbastel, el rapenat de bosc,
i el ratpenat orellut, que són ratpenats que viuen en zones amb boscos madurs. A Catalunya els boscos madurs són molt escassos i per tant són espècies que van lligades amb aquests espais i per tant també són molt escasses. I ens hem trobat aquests ratpenats amb aquests espais segurament lligats al volum, el que és el del tronc de les oliveres, perquè està formada per grans fissures, grans forats, com si fossin arbres madurs, i en aquest sentit doncs troben espais per poder refugiar-se. També hem trobat ratpenats, crec que és ara no sé quin és, un que es troba, està lligat, em sembla que el tinc aquí apuntat, un que està lligat al ratpenat de ferradura petit, això que l'hem trobat dins de casetes de tros, i això és interessant perquè són estructures que normalment s'acaben abandonant o s'acaben enrunant, i aquests ratpenats aprofiten aquests espais, casetes de tros, petits masos que hi ha a les finques, doncs per tenir les colònies o els refugis d'estiu. I també bueno, tenim la vívia ibèrica, que és una espècie molt escassa, que aquí a Catalunya només es troba a Terres de l'Ebre i que és vulnerable. Micromamífers, també n'hem trobat mossaranya, ratolí de bosc, ratolí de camp, i això no ho he comentat, però els estudis els fem també amb diferents tipus de finques, des de finques totalment abandonades, finques amb convencional i finques que estan en ecològic. Ens trobem evidentment que la major part, per exemple, en el cas de micromamífers, de mossaranyes i el ratolí de camp, es troben en espais on hi ha una coberta vegetal, que això és molt important, bastant permanent en el temps. O sigui, i sobretot en espais de regadiu. O sigui, tenim algunes finques en custòdia que es reguen o tenen un rec de suport d'oliveres, i en aquests punts trobem majors poblacions tant de ratolí de camp com de mossaranya petita, perdó, mossaranya comuna. Llavors, d'aquesta manera veiem doncs, que les zones de secà, si són, hi ha temporades llargues que no hi ha, poc plujoses, doncs trobem que les poblacions de micromamífers baixen molt. Rèptils i amfibis, la víbria hem trobat, però no sé per què, bueno, estem estudiant, hi ha molta escassetat de poblacions de rèptils i, bueno, sobretot rèptils, amfibis també, rèptils, perquè en tots aquests espais al Montsià durant molts anys s'ha utilitzat el que és el nou cultiu que deien, que s'utilitzen gran quantitats d'agroquímics, fitosanitaris, herbicides, i d'aquesta manera el que fa és tots els que són marges de pedra sec i refugis doncs estan completament infestats d'herbicida, i creiem que un dels temes importants perquè no hi hagi gaires rèptils és per aquest motiu. Evidentment, tot el que són papallones i insectes, està comprovat que les zones on hi ha coberta vegetal i hi ha diversitat d'hàbitats, com poden ser màquies, garrigues, que estan dins de la finca, espais seminaturals, espais de transició, tanques vegetals, o fins i tot el manteniment simplement de la coberta vegetal espontània, doncs afavoreix molt la presència de pol·linitzadors i en especial papallones. Molt bé, quan tenim tota aquesta informació, tant a nivell agrari com a nivell de biodiversitat, ens redactem els que són plans de gestió i plans de treball de cada finca per saber els tractaments que hi volem fer per arribar al manteniment de l'oliverar amb els criteris que volem. I d'aquesta manera també programem, fem un programa de seguiment de la biodiversitat. Molt bé, doncs aquí hi ha els treballs de recuperació agrícola, tenim des de podes, en qualsevol finca agrària, en finques abandonades, esbrossaments. Aquí tenim, tirat enrere. Aquí tenim una finca totalment convencional que fins i tot està viciat el que és el marge de pedra seca, i llavors l'objectiu seria el de la dreta, doncs manteniment de cobertes vegetals i fins i tot, tot el tema de pedra seca, manteniment i creació de refugis per altres espècies. I aquí he posat un detall, no sé si sabeu que fa un parell de setmanes aquí a la zona del Montsià sobretot hi va haver uns grans aiguats que va afectar molt la zona d'Ulldecona, Santa Bàrbara i Sant Car, i Alcanar. Llavors aquí tenim a la dreta la primera finca que va adquirir el JAPEC, que mantenim la coberta vegetal, era una finca abandonada que estem posant en producció, i a l'esquerra tenim una finca que hem adquirit fa poc amb custòdia, que fer servir el mètode convencional. Aquí s'ha vist doncs, a la dreta que la coberta vegetal ha mantingut tot el que és
la capa fèrtil, el sòl fèrtil, en canvi al costat esquerre doncs, tot això s'ha perdut. Té molts altres avantatges, però un molt important, i ara que cada vegada hi ha més aiguats forts, és el manteniment del sòl diguéssim fèrtil en el cas de, que hi ha cobertes vegetals. És un exemple clar, entre d'altres. Molt bé, i després doncs, accions de foment de la biodiversitat. Caixes niu per ratpenats, amb creació de basses per amfibis, és una zona molt de secar, llavors el que hem de fer és intentar mantenir o crear aquests espais per augmentar o mantenir la població d'amfibis, siguin basses temporals o permanents. Abeuradors per la fauna, caixes niu per gaig blau, perquè és una zona que també trobem que nidifica el gaig blau, i hotels d'insectes, que en aquest cas no tindria massa sentit fer un hotel d'insectes en una zona amb aquesta diversitat de flora i amb refugi per tot arreu, però que utilitzem sobretot per a educació ambiental per a les escoles. Què més? Una altra fase seria que estem duent a terme, que és tota la recuperació del patrimoni de pedra seca que trobem dins els oliverars. Des de barraques de pedra seca fins a marges, els marges, bueno, ja tots sabeu els avantatges que té mantenir aquests marges, és el control de l'erosió, manteniment de la humitat, refugi per moltes espècies, vull dir que al final acaben sent tot avantatges, l'únic que costa molt mantenir aquests espais. I normalment ho fem amb activitats de voluntariat per donar a conèixer la tècnica de la pedra seca, que és una tècnica que s'està perdent molt. Tot això són fases que estem fent realitzant durant tot el projecte bueno, són fases que estan fent al mateix temps moltes vegades, on se recupera una finca, en d'altres ja tenim un pas més avançat i bueno, al final s'acaba doncs, arribant al punt no menys important, que és el de la sensibilització i educació ambiental. Tenim diferents projectes, programes d'educació ambiental, un és el d'Oliveres Vives Territori Viu, que portem escoles als oliverars, fent tallers de descoberta de biodiversitat, penjada de caixes niu, etc. I un altre que m'he iniciat fa poc, que va molt relacionat amb el territori, és un programa que es diu Jota sota l'olivera, que volem incorporar tot el tema més cultural, històric del patrimoni de les Terres de l'Ebre amb la descoberta i el coneixement dels oliverars, i incitem doncs, a realitzar, a fer cançons, conèixer les jotes i fer cançons relacionades amb els oliverars. A més de fer, bueno, creem també itineraris o crearem itineraris ecoturístics i a més visites guiades amb famílies per donar a conèixer tots els valors dels oliverars, i també es crearan com una mena de pacs amb diferents diguéssim, empreses o entitats del territori, des de visites al molí, tastos d'oli, visites més culturals i canviar, o sigui, fer una mica de barreja, diguéssim, de visitar els oliverars per conèixer el patrimoni, però a més visites culturals que complementin doncs, aquestes visites als oliverars. I una altra que és la creació de materials per pagesos, manual de bones pràctiques, que en aquest cas doncs, es realitzaria al final del projecte, quan ja tinguem coneixement de si els tractaments funcionen o no funcionen, doncs, donar a conèixer totes les pràctiques que han fet des de bueno, gent interessada, pagesos, propietaris, gestors. A més, això quedarà complementat, que això començarà a principis del 24, sessions formatives directes sobre el terreny, específiques de manteniment de cobertes vegetals, sistemes de poda natural, creació de refugi, restauració, tot el tema de pedra seca, i això es farà amb sessions formatives directes sobre les finques. I abans d'acabar, doncs, us volem ensenyar quatre fotos més d'alguns oliverars espectaculars que tenim aquí a Terres de l'Ebre. Aquí tenim amb el marge de pedra seca i les barbaritats de formes que tenen. Penseu que aquests arbres ja són un ecosistema propi, vull dir, aquí poden viure des de cucs, conills a la base, caus de guineus, forats on hi poden nidificar mussols, sargantanes, llangardaixos, els ratpenats, poden acollir multitud d'espècies un sol peu d'olivera. I bé, per acabar només dir que clar, tot això es culmina, posem la cirereta del pastís i seria ja la creació de la marca de l'oli de Terres de l'Ebre, que en aquest cas l'anomenem Saó,
i la imatge gràfica que va de sortir del forn, podríem dir que aquesta propera campanya doncs, ja tindrem els primers lots de l'oli dels oliverars monumentals a la reserva i res més. Moltes gràcies per assistir i si teniu alguna pregunta, doncs... Diumenge a la tarda fem una sortida justament per visitar una de les finques on fem el projecte. Visitarem la finca on hi ha la màxima concentració d'oliveres monumentals, que és la finca de l'Arion, que és una finca que participa de propietat privada, que la gestiona el propi propietari, i la visitarem. Vale? O sigui que els que estigueu interessats per aquest tema i per veure les oliveres en primera persona, i veureu l'olivera aquesta dels 1710 anys, la veureu, que és la més vella de l'estat espanyol. Per tant, doncs, bueno, si us interessa això, podeu vindre a la sortida. I això que deia el Marc, l'oli és la culminació de tot el projecte, perquè el que volem és que aquest oli tingui tant de reconeixement i implícitament amb aquest oli hi hagi tot el projecte, la conservació de la biodiversitat, el paisatge, la pedra, que aquest oli és el que ha de permetre que el pagès que treballa aquelles finques rendibilitzi el seu treball. No? Per això, a darrere d'aquest oli hi ha molt de responsabilitat, no? Perquè és aquell producte que acabarem donant a la societat i a partir del qual pagarem la conservació d'aquests oliverars. No? Hem fet bon temps. Okay. Sí, falta 5 minuts.